fum, sol i molt ambient. Aquestes, segurament, podrien ser les tres paraules que millor definirien l'aplec de Sant Hilari d'enguany. Des de les 11 del matí, els voltants de l'ermita van començar a omplir-se de famílies i amics disposats a passar el dia junts i a retrobar-se amb tots aquells coneguts del poble. Pues ara ha canviat molt de quan jo el recordo de quan era petit, que antes pujàvem a peu. I la festa aquesta es feia el dia que era Sant Hilari. No es feia un diumenge, es feia el dia que era. Vingut caminant amb el pare, la mare i la meva germana. Doncs he vingut perquè els pares m'ho havien dit i em va semblar bona idea. També perquè amb l'escola veníem aquí i sempre ens agradava venir-hi. Primera vez que vengo y está buenísimo. Muy entretenido, muchas familias y mucha comida y lo estamos pasando muy bien. Sempre vinc a peu, sempre acostumo a venir a peu i fem la carn aquí. Bueno, no sé si el foc s'encendrà o no, avui dia és una incògnita, i després tornem a baixar a peu, sí. Bueno, pues que m'agrada moltíssim, convius amb la família, amb els amics, aquesta és una força estona ben agradable. Molta més gent que anys enrere. Sí, sí, abans, jo recordo que al mig hi havia gent, però no tanta com ara. Molt, molt, molta gent, molt més. L'ambient tampoc va parar ni un moment davant de l'ermita. Allà la Copla i l'Uro de Mataró va oferir sardanes a tots aquells que ho volguessin. A més, enguany hi va haver una actuació important. Els gegants de Cardedeu van voler celebrar el seu centenari ensenyant un dels seus balls a tots els assistents. En el mateix lloc es revelava un dels secrets de l'aplec, el disseny del Canti del 2011. I és que enguany l'aplec ha estat tot un èxit, tal com diuen els seus organitzadors. La valoració és total. Aquest any, amb el dia que fa, i l'any passat ens va ploure el dissabte, el diumenge va fer sol, però el ploure, esclar, el terra era moll, i la gent es va retendre, no va venir, i la llenya, i que sigui una cosa, però aquest any l'èxit ja estava assegurat. Vull dir que la feina anàvem segurs, amb el temps que anaven dient que faria bo, i que faria bo, i que faria bo, amb això hi comptàvem, no ens ha sorprès. Aquest any aquí a Sant Hilari, jo dubto, amb 50 i pico d'anys que porto a darrere el pare i a d'ell, el cel sigui, tota aquesta gent, dubto haver vist un any de la quantitat de cotxes que hi ha aquest any. I ja no cal dir de cotxes, perquè els cotxes porten gent. És una cosa, doncs, vull dir, fora de lo normal. Que sobretot si vosaltres cureu gravat aquest camp d'aquí sota, això se ho explica tot. Gràcies a tota la gent de Cardedeu. Sembla, doncs, que l'aplec segueix sent una tradició que va més a Cardedeu i que, ja sigui a peu, amb bici o amb cotxe, aconsegueix fer venir a molts cardedeuencs.